En Joan Torrelles estava molt i molt enfadat i volia venjar-se de la pitjor de les maneres. Com a represàlia, va reunir els seus amics més ferotges. Jaume March, del castell d'Arampronyà, conegut per la seva temible mirada. Blasco de Castellet, de la casa del Fonollar de Sant Boi. Aquí ningú, a tota la vila, s'hi apropava per la seva pestilència. Arnau Guillem de Ballester, del castell de Cervelló, qui mai havia perdut una baralla en tota la seva vida. I Guerau de Clasquerí, que no feia por, però passava per allà. I molts d'altres que s'hi van apuntar perquè no tenien res millor a fer. Es van reunir al castell d'en Joan i es van armar amb tot el que van trobar allà. Llances, escuts, ballestes, olles de cuina, tot el que tenien a l'abast per atacar la ciutat i, sobretot, per buscar venjança contra els estirats dels consellers. Aprofitant que la ciutat estava celebrant el dia de Sant Jordi, els van sorprendre entrant com un torrent d'aigua des del port. Des d'allà, es van organitzar i van entrar a les cases d'alguns dels consellers per emportar-se tot el que poguessin. Ai, Joan, en quina t'has ficat?